legitimats per actuar en les nostres vides i en un servei públic de tots els valencians i aprofitar-se i robar diners públics i endur-se com si foren voltors carronyers que venen a endur-se diners públics per a benefici privat. I no entenem com se pot mantindre aquesta situació. Si hi ha gent que pot dormir per la nit tirant al carrer a 1.000 o a 1.200 treballadors. Carronyers! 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 Las mismas personas que están promoviendo este ERE son las mismas personas que hasta hace poco nos hemos enterado que seguían dilapidando el dinero público de esta empresa. Y eso es inmoral. Ja passarà la tronada, ja passarà. Ja vos cansareu de cridar cara a la dimissió, ja vos cansareu de fer la mà i no ens anem a cansar. Carronyers! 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 Yo no podría dormir y anar a tirar a 800, 1.000, 1.200 treballadors al carrer. No podría dormir. Violència és que isca en un periòdic una notícia que diga que 1.000 persones anem al carrer. Violència... Volem que mos deixeu servir els valencians, però no vos dona la gana. Pareu això, per favor. No tenen vergonya ni la coneixes. No tenen vergonya ni la coneixes. ¡Sabemos dónde vivís! Sereu cabroners. ¿De dónde vais a sacar el dinero para pagar a la empresa? ¿De dónde lo vais a sacar? ¡Dimisio! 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 Quants diners cobreu? Tots junts que esteu en aquesta taula, quants diners cobreu? Poseu un plantejat que si presentareu la vostra dimissió se salvarien molts llocs de treball perquè amb el que cobreu 6 persones segurament així treballem 50 o